tenim l'auto que autoritza literalment de Mohamed Sabir Badawi a un CIE en espera de l'expulsió de territori nacional. O sigui, però no és pas una execució de l'expulsió, eh? Només és un auto que s'hi autoritza que estigui ara a un CIE per un màxim de 60 dies. Ja està, només. I dit això, sí que hem assistit com una cerimònia de la confusió absoluta, total, perquè ja s'havia autoritzat ja la sortida de territori, tant del Badawi com de la Maruig, ja des d'ahir al matí. Des d'ahir al matí, perquè estaven a Madrid. Perquè estaven a Madrid a punt d'agafar l'avió. I no sabem què ha passat, però sí que han fet com una marxa enrere i sí, però si se les han emportat cap aquí. Doncs ara és molt surrealista tot, perquè sí que és veritat, perquè sí que tenim un auto que autoritza literalment a un CIE, pel Ministeri d'Interior, jo crec, a dia d'avui, que no el vol expulsar del país. Perquè, de fet, jo crec que hi ha com un acte administratiu presumpte pel qual seria com una suspensió no de l'ordre d'expulsió, però sí de l'execució de l'ordre d'expulsió.